Bon dia a tothom. Benvinguts a aquest seminari, a aquesta jornada de presentació i també, per què no dir-ho, una miqueta de formació sobre el nou tramitador electrònic de recursos especials en matèria de contractació del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. Plantegem una jornada que vol ser particularment àgil i dinàmica, en la qual el que tenim previst és que durant les exposicions pugueu anar plantejant les vostres observacions o les vostres preguntes mitjançant el xat corresponent del programa, que el teniu identificat amb Q i A, en anglès, i en base a aquestes preguntes o aquestes observacions que feu, al final de la sessió seran respostes pels ponents que correspon. A més de donar-vos la benvinguda, em complau en primer terme donar la paraula a la senyora Mercè Corretja, que farà la presentació i la introducció a la jornada. La Mercè Corretja és la directora general de Contractació Pública i la primera persona que intervindrà. Mercè, quan vulguis. Gràcies. Bon dia, benvinguts. Gràcies, Neus. Avui, com deia la presidenta del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, tenim el plaer de presentar-vos una nova eina corporativa al servei de la contractació electrònica i, per tant, també al servei de la transparència i l'eficiència en la contractació pública. Cal dir que la Generalitat va ser pionera en la implementació d'eines electròniques en la contractació pública i, sobretot, en la creació d'eines corporatives, a les quals avui sumem una nova eina, el tramitador de recursos davant del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. La contractació electrònica no és només una obligació, que ho és, d'acord amb la llei de contractes del sector públic, de la llei 9/2017 que tenim actualment vigent i, per tant, és una obligació que tenim les administracions públiques. Però des de la Generalitat sempre l'hem vist com una gran oportunitat de transparència i d'eficiència, d'incorporar aquests dos grans principis de la contractació pública, perquè la contractació electrònica, al cap i a la fi, ens permet tenir més agilitat, simplifica la tramitació, per una banda, i per l'altra també ens permet tenir la traçabilitat de tots els processos, fins i tot dels recursos, i, per tant, d'alguna manera ens ajuda a complir amb tots aquests principis. I, per tant, són dos elements claus per millorar la contractació pública. Des del principi, per part de la Generalitat, es va fer una aposta clara per un sistema de contractació electrònica propi amb tota una sèrie d'elements que segurament coneixeu molt bé. El registre públic de contractes, la plataforma de serveis de contractació pública, però també tot un conjunt d'eines corporatives que en diem el conjunt d'eines e-Licita, per exemple, el sobre digital, que és una de les últimes eines que hem incorporat i que ha tingut realment un gran èxit d'ús, ha facilitat també molt la presentació d'ofertes i ha estat una eina que ha dinamitzat tots els processos contractuals i els ha fet més senzills i més fàcils, tant per les empreses com també per la pròpia administració. Com sabeu, tot aquest conjunt d'eines, cada vegada anem incorporant noves eines, però el que és important és que estan tenint un ús molt general, que són fàcils d'utilitzar, i aquest és un gran objectiu que tenim sempre en ment quan incorporem noves eines electròniques i que en aquests moments podem dir que la Generalitat de Catalunya, i quan dic Generalitat incloc també tot el sector públic, no només els departaments, sinó tot el sector públic de la Generalitat, en aquests moments està fent un ús molt intensiu i extensiu, diríem, de tot aquest conjunt d'eines electròniques. Avui en dia, l'administració de la Generalitat i el seu sector públic té un grau d'ús de totes aquestes eines electròniques d'un 98% aproximadament de les licitacions. Això vol dir que som una de les administracions en què realment pràcticament estem donant compliment a aquesta obligació que jo deia abans, que ens imposa la llei, d'utilitzar la contractació electrònica, d'implementar
eines de contractació electrònica i, per tant, realment s'està fent un ús molt correcte de totes aquestes eines. Pràcticament, com dic, estem en un 98% i que és pràcticament un 100%. A diferència, potser, d'altres administracions on potser és més difícil implementar tot aquest conjunt d'eines. Però, per tant, estem contents d'aquesta utilització que s'ha fet. Us donaré també algunes dades perquè veieu una mica on estem, quin grau d'ús tenen amb xifres concretes. Aquest any 2021 tenim prop de 1.900 òrgans de contractació adherits a les eines Elicita de la Generalitat de Catalunya i això inclou no només la Generalitat, sinó també les entitats locals catalanes i les universitats públiques catalanes, perquè, com sabeu, totes aquestes eines corporatives de la Generalitat les oferim també a la resta d'administracions públiques a través del Consorci Administració Oberta de Catalunya i, per tant, actualment, com dic, tenim 1.900 òrgans de contractació de Catalunya, de les administracions i del sector públic de Catalunya adherits a aquestes eines. Pensem que mensualment es publiquen entre 5.000 i 6.500 anuncis de licitació a la plataforma de serveis de contractació pública. Per tant, això són moltes licitacions, entre 5.000 i 6.500 els mesos d'aquest any, febrer, març d'aquest any 2021. Per tant, realment tenim nivells molt elevats. Això són moltes oportunitats per a les empreses i avui estem contents que realment aquesta jornada ha tingut molt èxit. Tenim més de 100 persones inscrites en aquesta jornada per cada una de les sessions, per tant, unes 200 persones en total i, per tant, pensem aquesta jornada especialment dedicada a les empreses i penseu això, que realment teniu moltes oportunitats perquè hi ha moltes licitacions que mensualment es publiquen a la plataforma de serveis de contractació pública i això realment és una finestra d'oportunitat per a les empreses. D'altra banda, tenim calculat que diàriament la plataforma rep a prop de 6.500 visites diàries en el que portem d'any, per tant, una mitjana de 6.500 visites diàries i també, com sabeu, tenim un sistema de subscripció que podeu fer servir des de les empreses per saber estar alerta de futures licitacions que es puguin efectuar per part de les administracions. Actualment tenim uns 4.000 subscriptors i, per tant, aquí jo també us animaria a fer aquestes subscripcions perquè així podeu preparar amb més temps les vostres ofertes i saber quines licitacions es faran per part de les administracions públiques. Per tant, realment jo crec que totes aquestes eines ens ajuden a centralitzar tota la informació, a fer-la més transparent i, diríem, donen també més oportunitats a totes les empreses. Per tant, realment, la contractació electrònica diem que s'ha consolidat a nivell del que és la Generalitat i el seu sector públic, realment són eines que s'han anat consolidant. I aquest conjunt d'eines, avui n'afegim una més, el tramitador de recursos especials davant del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. Jo ara ja donaré la paraula als experts que us explicaran amb més detall com funcionarà aquesta nova eina i que us explicaran realment totes les avantatges tècniques que ens oferirà i el seu funcionament, però sí que volia posar en relleu tot aquest esforç que s'ha fet per part de la Generalitat i que a partir d'ara sumem una nova eina corporativa, una nova eina al servei de la contractació electrònica i, per tant, de la transparència, i no em cansaré mai de repetir-ho, de la transparència i de l'eficiència, que són dos dels principis més importants que tenim en l'àmbit de la contractació pública. Per tant, endavant, quan vulgueu, Neus, seguim amb la jornada. Moltíssimes gràcies, Mercè, per la presentació. Com deia la directora general, el TREC ha de ser la principal eina amb la que es comenci un procés ara ja realment ferm de transformació en la manera de gestionar del tribunal, ara ja incorporant les eines electròniques no d'una en una, sinó ja amb un plantejament integral de gestió
electrònica dels recursos. I, per tant, sense més, passo a revisar, a explicar aquesta presentació que, amb l'ànim de no ser molt exhaustiva, sí que vol posar a les vostres mans els coneixements necessaris per fer aquest canvi que de ben segur ens ha de servir a tots per ser molt més eficients. Mireu, el Tribunal Català de Contractes parteix en l'any 2017 d'una situació en la qual l'ús de les eines operatives de format electrònic eren pràcticament inexistents. De fet, iniciem el camí introduint algunes eines de caràcter ofimàtic. I a tot això s'aprova la llei de 2017, que, com tots vosaltres sabeu, fa un plantejament absolutament important i necessari de tramitació electrònica en tots els àmbits de la contractació pública i molt particularment també en l'àmbit del recurs. S'estableixen uns paràmetres de comunicació electrònica obligatòria entre el tribunal i els operadors econòmics i els òrgans de contractació i per aquesta raó i perquè també cal introduir la notificació electrònica de les resolucions, l'any 2018, doncs el Tribunal Català de Contractes del sector públic comença a introduir aquests elements de manera aïllada. Tant és així que la interposició electrònica del recurs segueix sent en aquests moments mitjançant una via general, la via general de presentació de sol·licituds mitjançant el GenCat, amb les problemàtiques que això ens ha comportat. Bàsicament problemàtiques en un moment determinat de dispersió. Quan una empresa recurrent s'equivoca a l'hora d'identificar l'òrgan al qual va dirigit el seu recurs, doncs pot succeir que aquella presentació del recurs, en lloc de venir directament al tribunal, doncs s'entretingui, per exemple, davant d'algun departament o en algun organisme, amb les conseqüències que això pot arribar a comportar. Pensem en aquells casos en què la interposició del recurs comporta la suspensió automàtica i que, per tant, quan més trigui el tribunal i, per tant, quan més trigui l'òrgan de contractació en conèixer la interposició del recurs, més risc hi ha que no es produeixin immediatament aquests efectes suspensius. Amb aquest panorama es fa absolutament necessari comptar amb un back-office, amb un sistema electrònic integral que ens permeti tenir un canal de comunicació només pel tribunal a l'hora que les empreses i els operadors jurídics presentin el recurs. I és per això que en el decurs de 2019 i coincidint amb l'adscripció del tribunal a l'aleshores Departament de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda, ara Departament d'Economia, doncs des del tribunal i conjuntament amb el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat, el CETITI, s'inicien els treballs de disseny de les funcionalitats del ara TREC. Durant aquest any 2019, com us deia, es comença a construir la solució. El projecte va patir una aturada important, òbviament amb motiu de la pandèmia durant el 2020, i ens situem a 2021, que en primer terme amb l'aprovació de la norma que dona cobertura a tota l'arquitectura tecnològica i a les funcionalitats en termes jurídics del TREC, doncs es dona d'alguna manera el tret de sortida a la posada en marxa del tramitador. I en aquest sentit, l'ordre el que planteja, l'ordre que es va publicar el passat mes de març, ja està vigent i en aquest sentit ens permet ja començar a fixar data més immediata que una altra cosa d'entrada en funcionament de totes les funcionalitats del TREC. Per repassar les principals característiques del tramitador, penseu que es tracta d'una aplicació amb la qual funcionaran tant el personal del Tribunal Català com la resta d'actors del procediment, al que després em referiré,
als quals cadascun d'ells tindran accés a aquesta eina. Per tant, hi accedirà igual al tribunal que també als operadors, tant òrgans de contractació com empreses. Això es farà mitjançant un sistema modular, del qual permeteu-me destacar l'eina d'incorporació de documentació, que és la que essencialment les empreses utilitzareu tant a l'hora de presentar el recurs com a l'hora, si s'escau, d'aportar documentació addicional que us pugui requerir el tribunal o d'esmenar la que heu aportat, com en el moment d'efectuar les al·legacions i, per tant, també posar a disposició del tribunal les al·legacions de les empreses en relació amb els recursos presentats. Tot això es fa amb un plantejament que el TREC estigui integrat amb la resta de sistemes d'informació corporatius, als que feia referència fa un moment la directora general. Estarà perfectament integrat amb les aplicacions corporatives de la Generalitat, amb els sistemes d'altres administracions públiques que estiguin vinculats al procediment de recurs especial i, com no pot ser d'una altra manera, s'adaptarà a les successives versions que es vagin aprovant de les eines existents, així com a altres eines corporatives que puguin resultar d'utilitat i que estiguin disponibles d'ara en endavant. Com totes les eines de contractació electrònica, estan parametritzades per garantir la integració amb els sistemes de signatura mitjançant la plataforma P6 del Consorci OC i amb totes i cadascuna de les mesures de seguretat aprovades pels òrgans pertinents tant en comunicació com en relació als protocols segurs d'encriptació, que són els que ens garanteixen la confidencialitat de tota la informació que, per la part del tribunal o per la part de les empreses, sigui incorporada al tramitador. Certament, en el catàleg d'actors que tenim en el procediment de recurs, les empreses tenen dos rols importantíssims. De fet, un és el principal de tots, el de ser recurrent o reclamant, qualsevol persona física o jurídica que interposa o bé el recurs especial o bé la reclamació en l'àmbit dels sectors exclosos. I d'altra banda, les empreses també poden tenir atribuït el paper d'interessat, entenent com a tal les persones físiques o jurídiques que majoritàriament pel fet d'haver participat en els procediments de licitació, que són objecte de recurs, doncs són convidades per previsió expressa de la normativa a efectuar al·legacions en relació a les qüestions plantejades per la recurrent o per la reclamant. Quins són els principals objectius i característiques del TREC? Doncs, al final, la missió del TREC, com us comentava al principi, és implementar un sistema complet, un sistema de principi a final, de tramitació electrònica dels recursos especials, des de la seva interposició fins a la seva resolució, garantint, i aquest seria el tret que de cara a les empreses més important que tinguem en compte, garantint que hi hagi un únic canal de comunicació amb el tribunal i que permeti, des del vessant de les empreses, des de l'òptica de les empreses, sobretot, els permeti presentar el recurs en format electrònic davant del tribunal, que aquell recurs vagi directament al registre del tribunal i entri directament, amb un formulari molt més eficient i adaptat al que són les dades bàsiques del recurs, que a més les empreses puguin consultar mitjançant l'oficina virtual de tràmits com està la tramitació del seu recurs, que quan arriba el moment d'efectuar al·legacions les empreses també puguin utilitzar aquest canal ad hoc per mitjançant un senzill formulari que després veureu incorporar les al·legacions que el tribunal en la seva comunicació ja ens defineix mitjançant un enllaç i per tant és clicar allà sobre aquest formulari i presentem les al·legacions i la documentació que estimeu oportú. I tot això amb l'avantatge de tenir una major disponibilitat d'espai i de capacitat i, com deia abans, de saber que ho estic presentant directament davant del tribunal sense més traves.
Pensem que avui per avui la normativa de contractació, si bé permet presentar el recurs davant del tribunal, davant de l'òrgan de contractació i fins i tot en altres llocs, com puguin ser correus, els que fa referència a l'article 16.4 de la llei de procediment, el cert és que quan el tribunal demana una esmena, per exemple, perquè en el recurs hi falta l'apoderament o qualsevol altre dels continguts requerits per la normativa, el que sí que diu la llei de contractes és que només es pot presentar davant del tribunal l'esmena. I presentar-la en un altre lloc ens fa córrer el risc que sigui no tingut en compte i se'ns tingui per desistits d'aquell procediment. Per tant, el fet de comptar amb un canal únic per tot ha de suposar una garantia jurídica important per a les empreses a l'hora de relacionar-se amb el tribunal. Addicionalment, òbviament, pels òrgans de contractació els garantirem la recepció immediata de la comunicació dels recursos perquè hem dissenyat un sistema de comunicació automàtica per part del sistema als òrgans de contractació amb la idea, amb l'objectiu, com us deia abans, d'obviar que l'òrgan de contractació pugui arribar a consolidar una situació contractual que està qüestionada per un recurs per la manca de coneixement de la interposició del recurs. I pel tribunal, doncs, us estalviaré el que pot suposar el passar a una tramitació totalment electrònica, el més automatitzada possible i, per tant, evitar, en la mesura del possible, les reiteracions en la gestió que fan perdre agilitat i, per tant, aconseguir uns nivells d'eficiència molt més alts. Com us deia, n'hi ha dues grans vies de presentació del recurs a la pràctica. Una és la presentació del recurs davant del tribunal. Aquest és el 80% dels casos, bàsicament. I, com us deia, en aquest sentit, hem alineat l'actuació dels òrgans de contractació perquè les comunicacions siguin automàtiques i des del punt de vista de l'empresa, deixeu-me que us faci una reflexió. Quan s'interposa el recurs electrònicament, d'acord amb el formulari que veureu, és essencialment molt més senzill que abans. El que sí que us volem fer és alguna recomanació pràctica. Per exemple, els annexos al recurs moltes vegades són excessius. Excessius per què? Perquè esteu incorporant documentació que forma part de l'expedient i que, per tant, el tribunal a priori ja en té accés quan l'òrgan de contractació ens tramet l'expedient complet i íntegre del procediment al qual està referit el recurs. I, per tant, en aquest sentit, la recomanació per alleugerir, per tenir menys feina, per complicar menys les coses, és que limiteu els annexos a allò que és estrictament necessari, lògicament els poders per acreditar la capacitat, tot allò que estigui vinculat a l'acreditació de la legitimació per descomptat, aquelles aportacions que considereu necessàries s'hi posen, però, per exemple, poso un exemple molt bàsic, els plecs, a priori no és una documentació que sigui necessària que acompanyi el recurs, sobretot en la mesura que, insisteixo, estan a disposició del tribunal no només en l'expedient que ens envia a l'òrgan de contractació, sinó també, i moltes vegades, a la pròpia plataforma. Dit això, en canvi, deixeu-me que posi el focus en què un dels ítems que demana la llei i que encara que sembli mentida, algunes empreses se n'obliden, és absolutament necessari que en el recurs hi consti l'adreça electrònica de comunicació amb l'empresa. El tribunal, sense aquesta adreça, no pot ni tan sols, amb garanties, cursar una petició d'esmena del propi recurs. Per tant, quedem-nos amb la idea que allò que és molt important són totes les dades de contacte i de comunicació amb vosaltres en relació amb el tribunal. Dit això, en el procediment de recurs davant de l'òrgan de contractació, que sabeu que és l'altra opció que teniu per presentar el recurs, les recomanacions serien les mateixes. Hem operat també un sistema el més àgil possible de comunicació per part de l'òrgan de contractació al tribunal de la interposició de recurs
i les recomanacions que s'ha fet en relació a l'altre sistema, les mateixes. Molt bé, tot això en cronograma com es llegeix. Sabeu que des de gener de 2021 estem en una fase 1 del tramitador en la qual algunes de les seves funcionalitats ja estan operatives. Bàsicament, la presentació d'esmenes al recurs i la presentació d'al·legacions ja en aquests moments es fan mitjançant el TREC. Ens situem, com us deia, en una fase 2 molt imminent, prevista en una primera tentativa per aquest proper mes de juny de 2021, on totes les comunicacions al tribunal seran electròniques i on alerta estaran ja operatives totes les funcionalitats per recurrents i interessats. Això vol dir que la interposició del recurs davant del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic finalment només es podrà fer per mitjans electrònics. Per tant, és important per nosaltres particularment que l'ús del TREC sigui ben conegut i estigui ben gestionat per totes les empreses perquè, sens dubte, ha de ser un valor afegit per tots. Pot haver una fase 3, segurament, com en tots els projectes informàtics, però bàsicament serà per millorar i afegir les funcionalitats que, sobretot, per la part interna del tribunal, anem considerant necessàries per fer més eficient i més eficaç el sistema. Per concretar, el mes de juny, com us deia, la presentació del recurs, des del punt de vista de les empreses, serà davant del tribunal, quan es faci davant del tribunal, només en aquest format electrònic molt més simplificat, i vosaltres, com a empreses, podreu consultar l'estat de la tramitació mitjançant l'OBT. Per tot això, el tribunal ha previst, juntament amb l'àrea TIC del departament, tot un seguit d'accions de gestió del canvi, entre les quals segurament la més potent és que quan el tribunal us faci requeriments o esmenes, quan hagueu d'interposar un recurs, anireu sempre acompanyats de tenir l'enllaç al vídeo tutorial que gràficament, d'una forma molt senzilla, ajuda i acompanya l'empresa a fer aquests tràmits. Per tant, recordar-vos que teniu disponibles a la pàgina web del tribunal, després veurem les pantalles, aquests vídeos, però que en les successives comunicacions al tribunal ja es van posant a la vostra disposició el vídeo concret d'aquell tràmit que heu de fer. Estem fent aquestes sessions de comunicació, hem fet sessions també amb les organitzacions empresarials i amb altres entitats perquè també puguin ajudar les empreses que tenen associades en aquestes fases d'acompanyament, sobretot al principi d'utilització del tribunal, i en aquest sentit, com us deia, teniu en pantalla un apartat que encapçalarà durant un temps la pàgina web del Tribunal Català del Sector Públic, on teniu, a part de tota la informació de l'aplicació, també els vídeos tutorials per a la tramitació dels recursos i reclamacions davant del tribunal que es aniran ampliant a mesura que aquestes funcionalitats de cara al mes de juny estiguin disponibles. I amb això em complau deixar-vos ara amb el Manel Sebastián, que és el director del projecte TREC en l'àmbit tecnològic per part del CETITI, que us explicarà d'una manera molt més pràctica l'ús d'aquests fluxos, d'aquests formularis als quals m'estava referint. Manel, quan vulguis. Hola, bon dia a tothom. Un moment que comparteixo. Bon dia a tothom. Jo faré un repàs del que és l'aplicació TREC des del punt de vista del vessant dels reclamants i dels interessats i veureu que l'ús de l'aplicació és molt senzill. Aquesta aplicació, com ha comentat la Neus, té una part que és pels tràmits interns del tribunal, que és una part intranet, i una part internet, que és on el reclamant o els interessats aportaran la documentació necessària, en el cas d'esmenes o en el cas d'al·legacions.
Torno a començar. Com us deia, veurem l'aplicació des del punt de vista del recurrent o reclamant i dels interessats. Els interessats i els recurrents, en el cas dels recurrents, hi haurà una interacció per iniciar l'expedient, una altra interacció quan hagueu de fer esmenes i des del punt de vista reclamants, quan hagueu de fer al·legacions i després tant els interessats i els reclamants rebran les notificacions de les resolucions. Per iniciar l'expedient hi haurà 3 vies. Una, quan feu la reclamació, la interposició del recurs via òrgan de contractació. Una segona, quan feu la reclamació telemàticament a través d'un formulari directament en el tribunal a través de l'oficina virtual de tràmits. I una tercera opció, que serà quan aquesta reclamació es faci presencialment a través de les oficines de registre de la Generalitat. Ara ens centrarem en aquestes dues. Quan feu una reclamació, una interposició del recurs, a través d'un accés que hi ha a la web del tribunal, podreu fer aquesta reclamació. Aquesta reclamació, si entrem a veure-la, el cost del formulari disculpeu. Consta de dues parts. Una primera part on hi ha identificació en PDF intel·ligent, amb una primera part que identifica les dades del recurrent o reclamant i una segona part on s'indica el tipus de recurs o reclamació, l'idioma del reclamant i totes les dades del contracte objecte de reclamació. Finalment, hi ha una tercera part on es podrà adjuntar la documentació en la qual el reclamant es basa per fonamentar el recurs. Una vegada tramiteu aquesta interposició, un dels avantatges que hi ha ara és que immediatament l'òrgan de contractació rebrà la notificació de que s'ha interposat un recurs i aportarà ja la documentació directament en el TREC. No hi haurà cap tramitació manual, sinó que això es produirà automàticament en el moment en què el reclamant hagi interposat el recurs. La segona part del tràmit on podeu tenir interacció amb el TREC és a l'hora que rebeu un requeriment d'esmena per part del tribunal. Com rebreu aquest requeriment d'esmena? Mitjançant un correu certificat en el qual aquest correu certificat constarà de dues parts, dos enllaços, perdó. Un primer enllaç on s'us obrirà una pàgina de l'aplicació TREC on haureu d'aportar la documentació i una altra part, un altre enllaç, al qual figurarà el vídeo explicatiu que ha comentat la Montse, on us explicarà com heu d'aportar aquesta documentació. El correu certificat anirà acompanyat d'una notificació on s'us informa que referent a l'expedient X, s'us demana, per exemple, que aporteu els poders, per exemple, per
fer la reclamació i perquè no s'han aportat a l'hora d'interposar el recurs. Aquesta notificació, que la podeu veure aquí, consta, per una part, del registre de sortida des del tribunal, el número de l'expedient, que és molt important, la signatura del segell d'òrgan del tribunal i també el codi CCB on podeu anar a validar l'autenticitat i la integritat d'aquest document. Si tenim aquest número d'aquí, podríeu anar, donat el cas, a validar l'autenticitat d'aquest document. Aneu a aquesta pàgina de la Generalitat i podríeu validar i comprovar que tota la informació continguda en la notificació, en el PDF, és correcta. Com comentàvem, en aquest enllaç que figura aquí, s'us obriria la pàgina del TREC on podeu aportar tota la documentació que us s'està requerint. En el moment que cliquéssiu en aquest enllaç, s'us obriria aquesta pàgina. És una pàgina, una URL temporal en la qual disposeu d'un temps per aportar la documentació necessària. Seria necessari posar el NIF del recurrent i el número de l'expedient que s'ha obert a l'hora d'interposar la reclamació. Quan li doneu a acceptar, s'us obre aquest altre enllaç en la qual hi ha bàsicament dues informacions. Una d'observacions perquè podeu posar qualsevol informació que sigui d'interès i una altra on podeu aportar la documentació que s'està requerint. Hi ha dues maneres, seleccionar el fitxer i annexar o, la més còmoda, agafar tota la documentació que s'estigui requerint i arrossegant-la directament en l'aplicació TREC. Aquí hi hauria tota la documentació que heu aportat i podeu afegir o treure informació fins que no li doneu a deixar i enviar. En el moment que es deixi i enviï, per temes de seguretat, la URL aquesta es deshabilita i ja no podeu aportar més documentació. Important. Quins navegadors suporta l'aplicació TREC? Doncs els que veieu, tant Chrome com Firefox com Microsoft Edge i també Internet Explorer a partir de la versió 11, encara que no la recomanem. Per què no la recomanem? Perquè tot i que funciona correctament, al frontal, la visualització dels camps pot donar problemes. Encara l'aplicació funciona perfectament. Aquí teniu la llista de formats de documents admesos, en el qual, per exemple, hem inclòs tots els formats, alguns formats de vídeo que fins ara no tenien en compte, els hem afegit ara en l'última pujada de versió. Si es detectessin més formats necessaris, no hauria problema per afegir-los, sempre amb l'aprovació i el consentiment del tribunal. Següent part, que interactueu amb el TREC, en el cas dels interessats, quan sigui necessari fer al·legacions per part d'aquests. Quan l'òrgan de contractació aporta la documentació del contracte, també hi ha una part on aporta la llista d'interessats. En el moment que aporta aquesta llista d'interessats, aquests interessats reben un correu certificat semblant a l'anterior on se li diu que s'ha obert
s'ha interposat un recurs en un contracte concret i que poden trametre les seves al·legacions. Aquest correu certificat, com abans, constarà de l'enllaç on han d'aportar aquesta documentació i un segon enllaç amb un vídeo explicatiu on es recull com han de fer aportar aquesta documentació. Com veieu, és una pantalla molt semblant a l'anterior a l'hora d'aportar esmenes, amb l'única diferència que aquí no han de posar, evidentment, el NIF del reclamant i en aquest cas tampoc el NIF de l'interessat, i s'obriria un enllaç on també poden aportar aquesta documentació, poden dir les seves observacions i en el moment que li donin a adreçar i enviar, important, ja no podran aportar més documentació lligada a aquest requeriment d'al·legacions. Finalment, l'última interactuació que tindríem amb el TREC seria a l'hora de rebre la notificació de les resolucions, tant l'òrgan de contractació com els reclamants com els interessats, en el qual rebreu un correu certificat en la qual hi haurà dos documents, un que seria la pròpia notificació de la resolució i un altre el contingut de la resolució. Com sempre, en obrir-lo, veureu el registre de sortida del tribunal, la signatura del tribunal, podreu comprovar-la i també podreu anar a validar el contingut d'aquesta notificació entrant a la pàgina de validació de documents de la Generalitat per comprovar la seva autenticitat i la seva integritat. Finalment, nivells de suport. En el cas de reclamants recurrents interessats, el suport es farà al 012. A partir de quan es rebi aquesta trucada en el 012, a partir d'allà canalitzarem i la consulta o la incidència arribarà al tribunal o al proveïdor que ha fet l'aplicació en funció de si és una consulta de negoci o una consulta sobre la pròpia aplicació o una incidència de l'aplicació. Moltes gràcies per la vostra assistència, però perdoneu els problemes tècnics i ara dono pas a la Carme Lucena perquè comenti totes les consultes que hagueu entrat. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per assistir, el vostre interès. Ara, acabades les exposicions dels dos ponents sobre el projecte TREC, obriríem uns minuts de possibles preguntes, qüestions, dubtes que pugueu tenir sobre allò que s'ha explicat. Vosaltres mateixos, endavant, que les aniré ja a través de l'apartat QA. Com us han dit al principi, si hi ha algun dubte, ja els canalitzaríem als ponents. No s'ha rebut cap pregunta, no, Carme? No, tot ha quedat molt clar. Tot ha quedat molt clar, no hi ha preguntes. Molt bé. Doncs, aleshores, simplement agrair una pregunta. Tenim una pregunta. Marta Torres, vols fer alguna qüestió, algun dubte? Sí, la Marta ens pregunta quina és la capacitat de pujar la documentació, és a dir, el límit màxim de capacitat. Sí, a veure, tenim un límit, però és un límit tècnic, és a dir, ara l'hem establert en 200 megas a l'hora de fer al·legacions o a l'hora de fer aportar esmenes. Però és un límit tècnic en el sentit que si per part del tribunal es considera que s'ha d'ampliar, s'amplia. El que no podem fer és tècnicament posar capacitat infinita, però serà infinita des del punt de vista de les necessitats vostres. No sé si m'he explicat. Sí. La Marta ens diu que moltes gràcies. El Josep Lluís també ens diu que tot ha quedat molt clar. Si no hi ha més qüestions, doncs endavant, Neus. Doncs si no hi ha més qüestions, agraïo una vegada més l'assistència
de tothom aquesta sessió de comunicació i de formació sobre el tramitador, amb el desig que vagi tot el millor possible i que siguem capaços d'aprofitar tots els avantatges que ens suposarà treballar amb el TREC. Moltíssimes gràcies a tothom. Bon dia. Una presentació. Sí, no ho hem dit. I per poder transmetre a la gent que no ha pogut venir. I l'altre, Col·lèctic, quan parleu de correu certificat,